Bon dia a tothom. Com que aquesta setmana toca la sardana, no podíem fer d'una altra manera que explicar-vos una mica com es balla aquesta sardana. Per començar, necessitem estar ben calçats, amb espardenyes o fins i tot millor bigatanes, que són aquestes sabates que són per ballar sardanes. Ara jo mateix les posaré i ens posarem a ballar. Com ho veieu, aquestes sabates tenen un cordill llarg que es comença per lligar per darrere, per davant, per darrere i per davant, i es fa un nus i ja està. Una i l'altra. Apa, ja està. Doncs ara podrem començar a fer els passos. Els passos de... Doncs primer de tot, com hem de posar els peus? És a dir, els peus no han d'estar mai així, és a dir, tot planer al terra. De fet, quan veiem sardanes, em poso de perfil perquè potser es veu millor, hem d'aixecar el taló. Només veiem sobre la punta, al davant del peu. Sempre, sempre, sempre. D'acord? Això és el primer punt. El segon són els dos passos, que són per una banda els curts, que corresponen a la sardana quan tenim els braços a baix, i els llargs, que són quan tenim els braços a dalt. Doncs per començar, els curts. Doncs els passos són 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Pels llargs és una mica diferent, perquè són una mica més llargs, bàsicament és per això que els diem els llargs. I hi fan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doncs ara toca a ballar. Farem una sardana i evidentment posaré la Santa Espina, que és l'audició de la setmana. És bastant fàcil en el sentit que només té dues tires de curts i dues tires de llargs, de passos curts i de passos llargs. Després, una altra cosa, totes les sardanes comencen sempre de la mateixa manera. Totes comencen amb el so del flabiol. I un cop ha tocat el flabiol, comencem a ballar. Ara la poso.